crec que Royo és algú que està per descobrir. És un artista de talla mundial, no?, amb tot el que representa per l'art tèxtil, i és impressionant la seva obra. Ara, què ha passat amb en Royo? Que sempre ha estat una miqueta a l'ombra d'altres grans autors, no? Ha aparegut en la història de l'art sempre al costat de noms com Joan Miró, Antoni Tàpies, i en aquest sentit és algú que ha tingut un reconeixement diguéssim, molt limitat, considerant que ell també és un autor. Ara sí, ja, com diuen, ho va fer l'artista Royo, però des d'ara el que me deien era ho va fer l'artesano Royo. I saps, doncs, què és això que jo l'ho llegeixi en el mal que m'ha fet? No podem obviar, no podem ignorar, hem de restituir Royo, perquè Royo és el que ens ajuda, d'alguna manera, a buscar els fils que ens crearan, si més no, el relat del segle XX. Aquest és un dels pocs que recorda, diguéssim, els recursos que Royo li dona als tapissos de Miró, que és aquesta gran densitat de llana, aquesta, diguéssim, exuberància, no? I fixa't, això és molt interessant, perquè deia que quan estàs teixint tapissos has d'invertir molt de temps, molt de càlcul. Això ho pots fer en un moment. Esgarres, omples de llana, tenyeixes de color. Però això ni tan sols està etiquetat. I té això, té aquesta llengua de cotó, té el contorn fet de jute. I fixa't, el buit és com... No sabem si la llengua va per davant, si va per darrere, perquè mai s'havia exposat abans. Estem al Museu d'Art Modern de la Diputació de Tarragona, en el moment en què tenim una gran exposició de Josep Royo. Fer aquesta exposició ens ha permès mirar l'obra feta en nom propi, no per altres, i intentar trobar quina és la seva identitat, quins han estat els moments, quines han estat les solucions, quins han estat els canvis, i per què ningú ho ha fet abans. Royo és un artista que es forma en els anys 60 entre un sistema de fàbrica de tapissos a la fàbrica Aymat de Sant Cugat i a la vegada alhora s'està formant a l'Escola Massana de Barcelona com a pintor. La meva mare, doncs, que dic, ai, mira, nen, que per aquí crec, doncs, que m'han dit que hi ha aquí una fàbrica que fan unes alfombres i després fan com uns tapissos. Doncs, però jo deia, bueno, però mam, i què és un tapís? Bueno, és com una prenda que se posa en els sofàs, que no sé què. Però és que també pinten. I esclar, al dir-me que també pinten, hòstia, mama, vinga, va, doncs que anem. I aquí ja vaig, jo ja vaig entrar en aquesta fàbrica. I compartirà aquesta disciplina, feixuga, perquè fer un tapís requereix moltes hores, molt d'esforç físic, fins i tot, amb la pulsió per la pintura. Jo volia ser pintor ja des de nen. Disfrutava que siguessi el dissabte que fan la festa de la fàbrica i el diumenge per pintar. És a dir, ell quan entra en 13-14 anys a la fàbrica Aymat, evidentment està desenvolupant un treball mecànic. Mecànic, però que li ensenya tots els problemes tècnics de com trençar l'ordit, situar les pressions, calcular. Hem d'entendre que el tapís
és una obra que no pots tornar enrere, és a dir, que evidentment has de portar un càlcul molt, molt determinat sobre el procés. Vaig aprendre sense voler a l'ofici com Déu mana. Però allà li donarà el benefici de conèixer amb una profunditat l'ofici com pocs l'han tinguda. Va trencar aquest llenguatge tan, diguéssim, clàssic, tan neutre, i ell va aconseguir, doncs, els colors, els volums, trencar també de vegades amb les ordits, va com donar-li una volta a la manera així clàssica. Estava més enllà del tapís com a tal, sinó que debatia quasi escultòricament, jugava a l'espai com a element, diríem, propi també de la representació, confrontava uns materials que no tenien res a veure, diríem, la tradició clàssica del tapís, etc. En general és una obra molt atrevida, per ser que ell partia d'una ensenyança, diguem, i d'un aprenentatge clàssic del tapís. No? Llavors, ell, per ràbia, pura ràbia, no? Feia aquests altres tapissos. Estava estudiant l'escola Massana i per la despedida vaig fer dos tapissos petitets, però per cagar-me amb el tapís vaig estar fent en cordes brutes, teixides. I el teixit era de paper de diari brut. Era marranot, aquell tapís, perquè d'aquells anys, amb els tapissos, que tots eren prans. I la sala Gaspar em van dir-me, home, demà aviam, que si ho portes aquí, doncs, per veure'ls. I jo aquí vaig fer la tonteria més gran. En els vaig portar i ells, amb una exposició col·lectiva de la sala Gaspar, me'n els van empenjar. L'any 70, Roy ha participat en una exposició col·lectiva a la Sala Gaspar. Miró, que es posa en aquella galeria, veu el treball, queda impressionat, demana als Gaspar de conèixer aquell artista. Roy sempre explica que quan va arribar a la cita, una tarda a les 5, Miró va dir, no, disculpa, amb qui volia quedar era amb el teu pare. Jo, doncs, que vaig quedar... Escolti'm, i els Gaspars que van dir, escolti'm, Joan, aquest és en Royo. I ell el mira i és que diu, caramba! Perquè amb el Joan es pensava que jo era el fill. És evident que en Royo no és de casa nostra, però hi té molta relació,
per exemple, amb el que és el tapís més emblemàtic i que també tenim la sort de poder-lo allotjar al Museu d'Art Modern, tot i que és propietat de la Creu Roja, que és el tapís de Tarragona, i que a més vam ajudar també i vam propiciar a que ara es restaurés i que també va ser també un esdeveniment el fet de que hi hagués aquesta restauració allí in situ. Què? Preciós. Aquest va ser el primer fill que vaig tindre jo. Ens l'hem cuidat, vamos. Sí, sí. El primer fill. Que va ser el primer tapís que vaig fer per al Joan Miró. Hòstia, i aleshores, amb aquells taronges, han quedat de puta mare, tu. Sí, ha costat, molt bé. Ha costat. Hòstia, perquè, més, jo, aquesta llana, m'ha costat moltíssim. Què és aquesta d'aquí? El tapís de Tarragona de 1970 és veritablement el catalitzador de tota una sèrie d'altres tapissos per Miró, i és el catalitzador de la col·laboració entre Miró i Roya. És el primer d'aquests que són monumentals, d'aquestes dimensions que són descomunals per un tapís i que et pesen molt, tenen molta matèria, i aquest va ser el primer, i es noten algunes, a l'hora de fer servir diferents densitats de llana, es nota que aquest va ser el primer. En van fer 7, l'últim és el de la Caixa, el de Caixa Fòrum, i aquest va ser el primer. Royo era molt jove, Miró era una figura consagradíssima en el món de l'art, no? És un artista que és mundial, i jo crec que va ser com aquest moment de conèixer-se, no? I d'entendre's dins del llenguatge artístic, i un món tan diferent de la pintura com del tèxtil, que van saber com coordinar-se perfectament i crear aquestes obres. I van seguir la col·laboració fins al 1980. Tant Miró des de l'any 70 com Tàpies des de molt poc després el busquen. El busquen per solucionar tècnicament algunes de les seves idees i algunes de les seves obres. A vegades per fer tapissos, literalment, o simplement per dur a terme experiments. En el cas de Miró, l'any 72, inicien una sèrie de proves amb el que em diran sobre teixins. En tant en tant, jo se li deia, escolta'm, Joan, aquest curó mata aquests sobres teixins. I ell diu, caramba, diu sí. Diu, doncs que porta'm negre. I jo, que se li portava amb un pot de negre i feia, xofo, i què, ara què, rosa? I jo dic, collons, perfecte, sigui. Érem uns dos col·laboradors i ens vam estimar molt, perquè jo me'l vaig estimar com l'artista i com el meu pare, està inclús tu. Era fantàstic. Royo no és algú que només soluciona les idees ja preconcebudes, sinó que estimula, inspira. Podríem dir que Royo és la musa. No ho sé. Si vaig tindre sort d'entrobar-me amb el Joan Miró, o bé el Joan va tindre sort d'entrobar-me a mi. Perquè està clar, el Joan se va enamorar-se d'uns dos tapissos que vaig fer jo, i eren els últims tapís que jo volia fer, perquè jo volia ser pintor. Royo, diríem que comença a produir obres molt especials ben aviat, en els anys 60, l'any 65, en aquesta exposició, per exemple, estem mostrant Jute i Blaus, feta de jute i d'un cotó, i la simple combinació d'aquests dos materials ja és de per si revolucionària, tot i que el tapís encara és molt llis.
tenim també, per exemple, Portal. És una obra de l'any 73, en la que l'ordit queda obert, desfilagarsat, i el tapís comença a trencar-se. Però també és un tapís que la seva forma la guanya en base a la caiguda, en base al pes. Hi ha una progressió d'aquesta obra, una progressió d'una obra que no solament és tapís o solament és art tèxtil en quant a forma, sinó que es veu que ella està implicat en un context social de la dictadura, en un context polític, és a dir, ell d'alguna manera vol deixar empremtes, rastres d'aquesta situació dins del món de l'època que li toca viure, i crec que això és possiblement el que li aporta més significat. No és decorar un tapís, sinó és manifestar-te tu mateixa. Des de meitat dels anys 60 fins a principis dels 70 està marcat per la seva presència a la fàbrica Aymat, pel seu treball a Sant Cugat. A l'any 70 s'independitza i és quan s'instal·la a Tarragona. I un cop instal·lat a Tarragona, ben aviat s'obre la farinera perquè Aymat veu una exposició de rotllo l'any 1972 a la Sala Gaspar. Una exposició espectacular i queden tots impressionats. I tant que vaig fer la primera exposició important a la Galeria Maer. I el senyor Maer va vindre per fer-me un contracte. Estem parlant del galerista internacional més important en aquell moment, per la qual cosa ell està dins del foco de les influències i dels controls, diríem, sobre els llenguatges que interessaven en aquesta època. Són els anys marcats per la feina a la farinera. La farinera és un gran estudi pel qual avui es barallarien les administracions per poder-lo tenir a una ciutat com Tarragona. En el moment de la farinera, Tarragona era el centre del món. Era un sostre que crec que fotia que com uns 10 metres, bueno, perquè feia doncs que així, saps? Era l'únic lloc que se podia fer aquests grans tapissos. Des de la farinera faran el primer gran tapís, que és el del World Trade Center, l'any 1973, però també es faran més sobre teixims i és on per primera vegada es cremaran teles. Ell ha estat en els millors amb artistes. Ell ha anat per aquí i per allà a sort amb els artistes. Però volia ser pintor. Jo mai no he trempat per tindre fama, mai, sinó ha sigut un goig de poder viure aquestes històries. I arriba un moment que les coses canvien. Si l'any 81 mor Aymat, l'any 83 traspassa Miró, la farinera estarà oberta molt poc més, possiblement fins a meitat dels anys 80. A partir d'aquí, continua 10 anys més en una producció de tapís important. Però on canvia el paradigma de les influències, en canvia la seva referència, el seu punt de partida. En aquesta mirada sobre l'experiència d'aquest canvi, porta, diríem, el naixement del seu fill. És un tapís important perquè trobem com la figura del fill comença a tindre també protagonisme dins del seu treball, de lo que està fent amb el procés. Aquests 10 anys després de tota la voràgine, diríem, internacional, en ell el porten a un recolliment del tapís, no? A una manera de tornar a recuperar tècnicament el tapís des d'aquesta intimitat. Però sí que és veritat que a partir d'allí
arriba aquest moment que hem definit, que deixa d'interessar el tapís i ell comença amb un llenguatge pictòric que el seu treball segurament no té la repercussió ni la continuïtat que es mereixia en aquell moment. I això l'ha portat quasi a l'oblit durant 30 anys. I ell també, pel seu tarannà, no? Perquè és una persona també molt, molt senzilla, suposo que bueno, tampoc no s'ha volgut reivindicar excessivament i, en canvi, ell, la seva obra, trobo que té llum pròpia. No? El fet d'haver estat professor de l'Escola d'Art, el fet de, diguéssim, haver deixat un mestratge el lliga fortament a Tarragona i avui en dia segueix vivint a Tarragona i aquesta exposició, aquest museu, se la devia a ell perquè li ha donat molt a la ciutat. Per tant, nosaltres volíem fer un acte de justícia, fins i tot com de reparació, i de posar-lo molt en valor. Per això també una altra de les iniciatives que vam dur a terme des de la Diputació és dedicar-li un volum de la nostra col·lecció Tamarit, que és una col·lecció doncs, que es dedica a artistes, ja sigui perquè han nascut al nostre territori i se'ls reconeix doncs, un talent artístic rellevant, o ja sigui perquè hi han tingut molta relació. El cas de Royo era molt important perquè no hi havia una biografia feta. És a dir, no treballàvem amb publicacions ja prèvies que ens podien, si més no, orientar, sinó era un treball que partia pràcticament de zero. Quan vols restituir un autor, en el fons el que hem de fer és tornar a construir el relat, tornar a fer la novel·la d'aquest autor. La Tamarit ha sigut una experiència per fer recerca, per investigar. Hem après com a museu a treballar més enllà de les propostes que puguen arribar, és a dir, a fer una tasca de producció important, però sobretot que en aquest moment podem dir que el Museu de Tarragona té el fons Royo. Tenim una societat que col·lectivament doncs, és més exigent, és més crítica i, per tant, les administracions públiques, amb aquesta vocació de servei públic, han de tenir també aquesta visió i aquesta missió de posar la cultura també en el lloc que es mereix. Una mica el que ha passat amb Royo, eh? És a dir, la cultura també ha de tenir el reconeixement que cal que tingui. Pel projecte museogràfic que tenim i per les possibilitats no, de poder generar un discurs que repassa i revisa tot aquest segle XX a la demarcació de Tarragona, Royo havia de ser. El més important d'en el Royo és quan estava al seu propi estudi, perquè era tindre una llibertat absoluta. Estava treballant, disfrutava, creava. Treballar amb un artista viu com Royo, que té també una personalitat molt apassionada, a mi m'ha permès diguéssim, una experiència molt, que no havia tingut mai, una experiència molt rica i ara fa poc Royo em deia, saps què? Després d'aquesta exposició tinc ganes de tornar a treballar. Si d'aquestes coses, en comptes de ser un tapís, haguessin sigut una pintura, haguessin sigut el tio més feliç de la vida. I sí, he sigut, però sempre tens d'aquella xispareta.